Mateu Isern ha esperat fins als darrers minuts en què el termini estava obert per presentar-se oficialment per liderar el PP Balear a les pròximes eleccions generals. L'exbatle de Palma ho ha fet acompanyat per Miquel Ramis i Antònia Fornari, que es presenten a les llistes al Senat. Isern confia no decebre ningú. Aquesta decisió ha estat com a conseqüència d'haver recuperat la il·lusió. Tenc molta il·lusió en poder tornar a ajudar en el Partit Popular i aquesta il·lusió ha estat ha nascut com a conseqüència d'un recolz extraordinàriament important que he pogut sentir tant de dins del partit com d'una gran part de la societat. El principal rival d'Isern serà el seu extinent de batle, Álvaro Gijón. 7 persones més es presenten al Congrés. Repeteixen els 3 diputats nacionals de Mallorca, però només Mariona Ares ho fa al Congrés. Al Senat s'hi han presentat finalment 11 afiliats, alguns com el batle de Sant Joan Pablo Pasqual o la consellera insular Catalina Soler. Celebram que hi hagi moltes persones que vulguin encatxar la candidatura tant en el Congrés com en el Senat per el Partit Popular, per tant serà la Junta Insular la que decidirà quina és la persona que encatxarà la llista. La Junta Insular de Mallorca, formada per 166 persones, serà l'encarregada de triar dimecres pròxim els candidats a les dues cambres. Finalment, Pere Roger no ha pogut presentar la seva candidatura al Senat, ja que encara no ha estat desimputat pel cas Overmarketing. Tampoc no ha presentat la seva candidatura al Congrés l'actual secretària d'Estat de Turisme, Isabel Borrego.